Pipo Serrano, què tal? Bon dia, senyor. Bon dia. Com estàs? Molt bé, com et dic, molt entretingut escoltant-vos i molt entretingut amb el que passa, diguéssim, a l'actualitat i amb el llenguatge polític. Aquesta setmana m'ha cridat l'atenció això. Què li passa al llenguatge polític? El llenguatge polític està bé, però a mi em fascina sobretot com, diguéssim, en el cas dels polítics, com els hi evoluciona l'intel·lecte i l'aprenentatge i com amb això aconsegueixen canviar d'opinió més sovint que tu i jo ens canviem de roba. Sí, eh? Sí, passa molt sovint, i això passa a tot arreu, diguéssim, que no és una cosa de dir, no, això només passa a Madrid. No. Això passa a Catalunya, passa a Barcelona... Passa a tot arreu. A tot arreu. I, de fet, quan no canvien d'opinió, fan servir veritables embarbussaments perquè la ciutadania els entengui molt correctament. De fet, jo he fet un exercici avui que no té a veure amb el que passa a Madrid, a Catalunya, on sigui, té a veure amb un polític a l'atzar, un polític que en les últimes hores s'està posant de moda per les seves beques i pel tema dels Erasmus. Senyor Wert? Sí, però no ho he fet pel Wert. Vull dir, en aquest cas, de veritat que no hi havia una fixació. He agafat un discurs polític i l'he sotmès a una sèrie de persones anònimes a veure com reaccionen. A veure. Buenas tardes a todos. Se trata de una reforma urgente, acotada en el tiempo y limitada a aquellos aspectos que tienen que ver con competencias de las administraciones públicas. Això és gravíssim, Això és gravíssim, Del texto refundido de la Ley de Propiedad Intelectual. No entiendo nada. Que no excluye, sino que de alguna forma incluso anuncia una reforma de más calado. ¿Ocurrió lo mismo en Marte? Integral. Hay que ver, menudo lío. Adaptada a la necesidad de conseguir que la transición digital... La juventud está preparadísima. ...se produzca de la forma más favorable para no solo las industrias culturales y creativas, sino para toda la sociedad española. La verdad es que nunca me había preguntado eso, Los 3 ámbitos, 4... Muy importante. Si incluimos la transposición de la Directiva de 2011 sobre los que se proyecta... ¿Qué es ese animal? Esta modificación limitada al Consejo de Ministros en el plazo de entre 2 y 3 meses iniciará su tramitación parlamentaria. Som un país imparable. Creieu-me que som imparables. Déu-n'hi-do, eh? Sí, som imparables. Es fa difícil, eh? El discurs és literal. És impossible. Bé, perquè la gent ho entengui només s'ha de parlar clar. Podríem posar molts exemples, Sí, per això dic que n'hi ha molts. No és una fixació en verd que de vegades sí que en fa moltes, com aquesta de les beques Erasmus, però ho fan molts. Bé, després d'això només podem avançar amb un petit regal que li he portat a l'Anna Alòs. En aquest cas servirà per compensar un discurs tan eloqüent. Després de l'entrevista de la setmana passada amb l'home que més tutorials té al YouTube, avui et porto un avançament del que aquest home ens ha preparat en els darrers 7 dies perquè quan arribis a casa els vagis a rescatar. A veure. Hola, ¿qué tal? Muy buenas a todos. Hoy vamos a aprender a cómo limpiar un teclado. Hola, ¿qué tal? Muy buenas a todos. Bueno, y vamos a hacer lo que es la salsa de alioli. Mucha gente conocerá esta salsa. La verdad que está bastante buena. Efectivament, aquest és només un titular perquè l'Anna... Com es netegen els teclats? Que l'Anna crec que ja ho havia vist, no? No, és que des de que ho sé per tu vaig investigar. És que jo vaig veure l'Anna tan al·lucinada amb la trucada de la setmana passada amb l'home dels tutorials de YouTube. Està penjat al meu Facebook, inclús, home, el fet popular, clar. El de la perdiu? El de les plumes occipitales de la cabeza. Home, per favor. Doncs avui t'he portat aquests 2 titulars perquè vagis a buscar l'alioli, que és una salsa que està bastante buena. Està bastante buena. Sí, està bé que ho vegi així. De totes formes, deixem el Salvador Raya i deixem aquestes coses i marquem altres temes que han marcat l'actualitat d'aquesta setmana i comencem, com no, per un tema que a vosaltres us agrada. Són petits plaers, però són, en aquest cas, les tradicions. Les tradicions, sí. Castanyada per alguns, Halloween per d'altres. Justament per això, jo aquesta setmana us he volgut portar el que vindria a ser la darrera pel·lícula que han fet sobre aquest tema i jo us recomano que no us perdeu el que podria ser el tràiler de Halloween El Origen. Dentro de cada uno de nosotros existe un lado oscuro. Es que nuestro interés es españolizar a los alumnos catalanes. Casi todos lo dominamos. Y paso ahora al siguiente tema que ha planteado también el señor Pérez Rubalcaba, si soy capaz de encontrarlo. Casi todos, pero a unos los acaba consumiendo. Hemos dejado atrás la recesión. En España estamos perdiendo el miedo a perder el empleo. El IVA, después de subirlo, lo que se ve y lo que se denota es que no recauda más. ¿Michael? Hasta que no queda nada. Estamos rompiendo los pronósticos.
los salarios se han moderado en su crecimiento. Lo hacen, es que no es lo mismo caer que moderar el crecimiento. Salvo pura maldad. Tras esos ojos, uno solo haya tinieblas. La consulta s'ha de produir en qualsevol cas. Son los ojos de un... España desata una visión extrema del terror y reinventa una leyenda. España es la economía que más ha crecido de los 8 grandes países industriales en estos 3 años. Las cosas van bien. Exceptuando el crecimiento de China, la economía española supera a todas y cada una de las principales economías mundiales en todas las variables analizadas. Más que Francia y que Alemania juntos. Y récord histórico de creación de viviendas en España. Hemos superado a uno de los grandes, a Italia en renta per cápita. El horizonte que tenemos por delante es Francia. Voy a repetir otra tercera vez, porque hay algunos que esto no lo acaban de entender. España va bien. Estaves una mica nerviós. Halloween, el origen. Fin de la cita. Efectivament. T'he vist una mica... Aquí ha rebut tothom. No, ja ho veig. Tothom estava a Halloween. Ja ho veig, Tenim una gent que no ens la mereixem. No, està clar. Sí, com sigui, no deixem les estrenes cinematogràfiques perquè, com tots sabeu, des que Edward Snowden va començar a cantar, diguéssim, a cantar com un boig, les relacions internacionals estan al seu millor moment. Sí, senyor. Va ser primer Assange, ara Snowden. Això vindria a ser com l'episodi de La Camarga, però sense restaurant, perquè no hi ha un restaurant que aglutini tothom. Llavors, tothom està pillat. Aquí no corre bola, i justament per això ja es podria haver preparat també una altra pel·lícula que no ens podem perdre aquesta setmana i que ja ve amb tràiler inclòs. És la nova pel·lícula o la nova saga de Misión Imposible. Estados Unidos se presentó ante el Comité de Inteligencia del Senado. Negaron, claro, haber realizado una vigilancia masiva a distintos países europeos. La Agencia Nacional de Seguridad, quien admitió que Estados Unidos mantiene un programa de monitoreo electrónico y por otros medios de líderes de todo el mundo. Nuestro país ha sido objeto del espionaje masivo de comunicaciones por parte de la Agencia de Seguridad Nacional norteamericana. Las actividades de espionaje no son propias de las relaciones entre países socios y aliados. Sí, seguro. Tengo que decir con absoluta claridad de que no tenemos constancia de ello. ¡Menos mal! Hoy le he dado instrucciones al ministro de Asuntos Exteriores para que convoque al embajador de los Estados Unidos con el objeto de recabar información sobre este asunto. Estic una mica cagat. Que esta práctica de confirmarse es una práctica absolutamente inaceptable e inadmisible entre gobiernos, socios, amigos y aliados. El escándalo del espionaje en Estados Unidos tomó un nuevo tinte. La Agencia Nacional de Seguridad afirmó que los socios europeos colaboraron con información para realizar las interceptaciones. ¿Cómo dice? Los datos fueron facilitados por los socios extranjeros europeos. De las agencias de seguridad de España, Francia y Australia. ¡Viva España! ¡Viva el rey! ¡Viva el orden y la ley! Las actividades de espionaje no son propias de las relaciones entre países socios y aliados. Esta práctica de confirmarse es una práctica absolutamente inaceptable e inadmisible entre gobiernos, socios, amigos y aliados. Caram, Bordel i Filemón, aquests són els Missió Impossible que tenim a casa nostra. Que no són pocs. Que no són pocs, efectivament. Per cert, deixa que us porti una mica de calma, i deixem el cinema ja de banda i entrem una mica a la part més musical. I és que la música n'hi ha dos tipus a la vida.
Bé, potser n'hi ha més, però avui us en porto dos tipus. Sí. La primera, diguéssim, la música plàcida, com la que vam sentir, no sé si l'heu sentit, però us heu volgut portar un fragment, la que va cantar una nena de 9 anys amb un talent show com aquesta, Tu cara me suena, tots aquests... Perdó, Tu cara me suena, Tu sí que vales. Tu sí que vales. A Holanda. Era aquesta nena de 9 anys. Bé, aquesta era la música plàcida de la que us parlo. Quin susto. 9 anys, Va, cantar així. Home, susto no és una meravella. Sí? No? Seguro? No ho dic per res, no? Sinó que Bueno, jo no sóc gens amic de que els nens estiguin fent aquestes coses. No, això és una altra cosa, però vull dir que la veu és portentosa. Sí, segur. No hi ha dubte. També Joselito en el seu dia. Bé, sí, com sí, te'n busco un de més gran. Vinga, va, busca'm un de més gran. N'hi ha més al·legòriques. Bé, podríem tipificar-ho d'al·legòriques, perquè m'he topat amb una cançó que em va perfecta per abordar el següent tema. I que consti que no és una òpera ni és res així plàcid ni de bon rotllo. És un rap. Yeah, ¿quién es vuestro rey? Es Juan Carlos, es Juan Carlos, es Juan Carlos, es Juan Carlos. Yeah, ¿por qué le queréis? Es campechano, es campechano, es campechano, es campechano. Yeah, es el rey más pim, solo comparable al gran Bertín. El Gran Bertín. De qui és aquesta cançó? És una cançó d'una gent que fa l'internet. Caspa no sé què. Caspa no sé què. Total, em sembla que es diuen. Però està molt bé. Efectivament, aquesta cançó ens va molt bé perquè anem al moment del rap reial per abordar un flash informatiu, i és que avui, quan ens hem llevat, teníem 4 notícies sobre la taula relacionades amb la Casa Reial. A veure, la primera. 4. La primera, el rei tornarà a ser operat del maluc el proper 21 de novembre. Sí, senyor. La segona, el jutge José Castro ordena l'embargament dels béns d'Urdangarín i el 50% del Palauet de Pedralbes, que jo aclariria d'una vegada per totes que és una torre. És una torre. Un palauet és una altra cosa, però sigui com sigui. La tercera, la princesa d'Astúries es saluda amb la princesa del poble. Ah, sí? Leticia i Belén Esteban van coincidir recentment en una festa i la va saludar. Hola, Belén, què tal estàs? Ah, sí. I per últim... No, perdó, estàs passant molt ràpid amb un tema que és molt important, eh? Atura-t'hi. Val. T'importa o no el tema? És bo, eh? No, jo trobo que és boníssim. Home, Leticia Ortiz. I la foto no està, la foto? Sí, que hi ha foto, i tant que hi ha foto. És que fa dies que no vaig a la perruqueria. Home, No, és avui. Quan hi tornis veuràs que Belén Esteban s'han passat a Belén Esteban. És veritat. Com estàs, Belén? I diu un poco hinchada. Un poco hinchada, sí. Una miqueta. Escolta'm, aquesta era la tercera, i teníem una quarta, no? Efectivament. Anem, ara sí, amics, amb la notícia de la setmana. Felipe Juan Froilán de Todos los Santos, fill de la infanta Elena i Jaime de Marichalar, s'ha convertit, segons diuen amics, en les relacions públiques de moda de les tardes madrilenyes. Què dius? Sí. Però és una conya, això? No, és absolutament cert. Segons llegíem, ara mateix Froilán, que és com li diuen els amics, perquè clar, com li diuen? Com li diuen? Froilán. Sí, és que Felipe Juan Froilán de Todos los Santos... Froilán és un nom maco. Froilán. Preciós. És un nom. Tothom el té al cap. És un nom. És un nom com qualsevol altre. Sí. A mi no em desagrada. A mi m'agrada el de Todos los Santos. Com? De Todos los Santos, sí. A tu, sí. Doncs Froilán és promotor i relacions públiques de la coneguda discoteca madrilenya Joy Eslava. Va, en sèrio, això? T'ho juro. Té tractament VIP i barra lliure, sense alcohol. Vull dir que es pot fotre de Coca-Cola fins a dalt, però té tractament VIP i barra lliure. Però quina edat té aquell nen? 15? Sí, i segons expliquen fa servir com a imatge de la seva imatge, diguéssim, com a relacions públiques, perquè normalment no n'hi ha només un, la careta d'Anonymous, que dius... No. Sí, en el seu WhatsApp a tot arreu, el logo sembla que és la careta d'Anonymous. Bueno, mira. Jo, sí com sigui, per entendre millor el món de les discoteques i el que està passant amb Froilán, el que em podria treure fins i tot Froilán, he contactat amb el showman més mediàtic de tots els temps. És un personatge impressionant, és relacions un bon amic, públiques. A més a més. Home, no. És relacions públiques abans que el concepte existís o que les discoteques existissin. Vull dir, és un home que va néixer per fer això, és empresari d'oci nocturn, del grup Nicabana, té un restaurant a Sabadell que es diu Sushi 21, bé, ho fa tot aquest home. És l'únic i inimitable Germán Ramírez, què tal? Bon dia. Família, què tal, Pipo? Bon dia, com estàs? Què tal, Toni Marín? Què passa, nen? Com estàs? Que guapos que sou, me cago en dena, Això tu. Home, gràcies a Déu, bé, mira, pues estava sentint... avui en dia, el món de les relacions públiques, tot el tema com està actual, vull dir, ja ha canviat una miqueta, però bueno... Primer, estic encantat d'estar amb vosaltres, compartir aquesta estoneta, perquè ja ens uneixen relacions d'amistat... De fa anys, a més a més. Ja veus. Home, jo he de dir una cosa, i ara explicaré una anècdota en 30 segons. Jo he vist com Germán
estàvem en un local, entraven unes noies a comprar tabac, que és una cosa que normalment quan la gent fa no és per quedar-s'hi, entren i surten. I quan el van veure es van quedar. Això va ser a les 11 de la nit. Germán va dir, home, un xupitillo. Les va liar. És molt Germán, això, sí. I a les 5 de la matinada, les pobres noies estaven a sobre la taulada del garito, veient el mar, i Germán dient, veieu aquells pescadors? El meu pare feia de pescador. És el teu estil, Però és el teu estil, no, aquest? Sí, senyor, És veritat. Correcte, Escolta, el Froilán el fitxaries tu com a relacions públiques per als teus garitos i aquestes coses o no? Mira, jo començaria per dir-te que realment, vull dir, el Froilán, jo m'imagino que tothom, tots els seus amics i amigues li deuen dir a la tarda Froilán, esta tarda quiero plan, saps què vull dir, no? perquè, clar, ell utilitzar la seva imatge com a relacions públiques està molt bé, vull dir, a la tarda, perquè, ja, si ens anem una miqueta enrere, no? Temps enrere, quan nosaltres érem joves, quan jo vaig començar, per exemple, dins el món de les relacions públiques, el fer relacions públiques per la tarda, saps? Quan tens exacte l'edat que té en Froilán, per exemple, això és per marcar-te un gran pegote meyer, per dir-ho d'una manera, no? No hi ha quartos, llavors. Exacte. És per dir, escolta, entre els companys, entre els amics, entre la colla, el típic líder del grupet, no?, que digui, mira, escolta, estic de relacions públiques, a més, en una de les discoteques emblemàtiques de la capital. Joia Eslava. De la capital de Madrid, no de Barcelona. No, del Regne. Exacte. Llavors, clar, jo penso, home, tot això, a part que ell sigui qui és, sempre el pot ajudar, evidentment, però jo crec que el nano, si ara comença les relacions públiques, està portant les tardes i està convidant doncs, a tota la seva colla, perquè el típic, no, va, veniu que jo us entro, que no hi ha problema, que, escolta, prendrem un suc de pinya, prendrem una grosella, perquè, clar, a les tardes no es pot... No, clar. Partim de la base aquesta. Aquest nano, si comença així, qui sap, potser d'aquí, Pipo, d'aquí potser 5-7 anys està portant un after. Saps el que vull dir? I per què no? I la pregunta és per què no, efectivament, no? Podria ser. I per què no? Germán, que escolta'm, que estic encantat d'haver-te escoltat, que una abraçada molt forta, guapo? Jo també, xato. Vinga, que vagi molt bé, Germán. Adéu, bon dia. Per cert, un moment, Pipo, perquè m'he oblidat d'una cosa. Que tenim entrades. De què? Entrades de cinema. Hi ha un festival del 7 al 10 de novembre, molt a prop de casa teva, Gemma, a Vilafranca del Penedès. Arriba la tercera edició del Festival Most, que oferirà una selecció de peces audiovisuals relacionades amb el món de la vinya, el vi i el cava. Que xulo, no? Sí, senyor. El Penedès estrenarà 4 pel·lícules a la secció Gran Reserva. Una d'elles és Un cerdo en Gaza, per la que tenim 3 entrades dobles. Les 3 primeres persones que ens truquin al telèfon d'aquest programa, al 900-400, que era 54-455, 900-454-455, s'enduran entrades per anar a veure aquesta obra. Ja ho tenim, aquesta obra no, aquesta pel·lícula, ja ho tenim, les 3 primeres, 900-454-455. Què més, Pipo? Si no truquen 3, jo me'n demano una. Bé, acabem ara sí la secció d'avui, després d'escoltar Germán Ramírez i els seus consells per a Felipe Juan Froilán de Todos los Santos, i sapigueu que, per cert, qui el deixa fer de relacions públiques és la mama. Ah, sí? Sí, molta gent pensaria, clar, és el papa. No, és la mama. El papa sembla que és més estricte. Espera, què fas, Ana Lós? L'Anna Lós està trucant pel telèfon dins un estudi de ràdio. Vols entrada? És que està trucant de veritat. Jo crec que te l'aconseguirem. Jo crec que no truquis. Deixa, te l'aconseguirem. No, que està trucant, que està... Bueno, què deies que havíem de fer, Pipo? Bé, escoltem el teu sumari. Anem al sumari de Toni Marín, que vam deixar pendent. Què tal, bon dia? Són les 8 d'aquest divendres, que ja és dijous. No entiendo nada. 26 d'octubre de 2008. Tot és molt confús. Dia de fotografies reivindicatives i també d'homenatge. Les primeres són aquelles que omplen les portades amb les imatges de la sortida i el carrer de la comunitat educativa. Es que nuestro interés es catalanes. Amb una pancarta amb doble missatge. Un pel govern espanyol, amb un rotund i contundent no a verd. L'altre pel govern de Catalunya, amb un altre rotund i contundent no, en aquest cas a l'eyaculació precoç a casa nostra. Es que hace un mes que no zumo, la verdad. Això pel que fa a la reivindicació. Pel que fa a l'homenatge, és avui per el document de Granada, que ell moria com a conseqüència de la federalització de l'Estat. Això és una equivocació. Sí, d'aquí una estona en parlarem amb més detall. Concéntrate. I si parlem de titulars, avui hi ha una bona barreja. Ojo les orelles! Des de les dades de l'atur que ens permeten dibuixar una timidíssima esperança si les ajuntem al fet que fa un parell de dies coneixíem la sortida d'Espanya de l'Estat a les declaracions del president espanyol Bashar al-Assad i finalment ahir es va manifestar sobre la decisió del Tribunal d'Estrasburg, una decisió que veu injusta i equivocada. Me parece injusta y equivocada.
Però això serà més tard? Sí. Abans haurem parlat de moltes altres coses. Com no? La que és, sense cap mena de dubte, la gran fotografia del dia. Aquella que han escollit la majoria dels diaris catalans avui. Segur que l'han encertada. Sí. El moment en el que ahir va anar a rebre Artur Mas, el president espanyol Mariano Rajoy, i va posar per a la fotografia. Amb il·lusió. Però el president de Catalunya no es va quedar a escoltar un Mariano Rajoy que la seva intenció va assegurar que els signes dels temps... Ojo, ojo, ojo. Que els signes dels temps... ¿Cómo dice? El signo de los tiempos I ni tan sols de signes vivim. es la integración y no el aislamiento. Jo sóc espanyol, per tant, també jo sóc Català. També més tard, el papa Francesc Homs parlava sobre els anomenats problemes protocolaris que han afectat els dos governs en els darrers dies. El que hauríem d'anar és a rebre'l a tots plegats, doncs, amb els braços de bat a bat. Has dit el papa Francesc Homs? Jo no he dit res. Em sembla que ho has dit tu. No, jo no. Senyores, que ha estat un plaer. Gemma, Carme, Anna, no cal que truquis, de veritat, Anna, ja farem alguna cosa. Ja has trucat i tot, eh? Sí. Gràcies a les 3. Fins dimarts vinent, Pipo. Un plaer, com sempre. Igualment. Senyores i senyors, tornem demà a les 8 aquí a Ràdio 4, com sempre, a fer entre tots plegats un altre matí a 4 bandes. Que tinguin un molt bon dimarts. Gràcies, bon dia.